Bon dia. València s'obre a un temps nou, un temps marcat pels veritables protagonistes d'aquest canvi de cicle que són els vora de 800.000 habitants que viuen en aquesta ciutat, als quals em dec com a alcalde. Vaig arribar a València a estudiar enginyer agrònom fa aproximadament 50 anys. He viscut tots aquests anys a València, la ciutat que m'ha fet créixer, m'ha il·lusionat i m'ha encoratjat a treballar pel progrés i el benestar de la ciutadania. Soc, per tant, un valencià per voluntat pròpia. 50 anys després he de començar agraint a totes les persones que heu dipositat la vostra confiança en mi com a votants, com a regidors i regidores o senzillament com a persones del carrer que manifesteu la vostra alegria davant d'un futur certament esperançador. A totes i a tots, moltes gràcies. El vostre suport m'emociona i alhora m'ompli de responsabilitat. Només puc dir-vos que faré, que farem els possibles i els impossibles perquè les vostres esperances es transformen en realitat amb la màxima rapidesa amb què siguem capaços. El meu nomenament com a alcalde, així com l'equip de govern que vindrà en pocs dies, suposa un canvi evident per a la ciutat de València. Un canvi que ha volgut l'electorat de la ciutat, tal com va expressar clarament i democràticament a les urnes el 24 de maig passat. Sens dubte, un dia històric per al cap i casal. I el primer que ens ha dit la ciutadania, a banda del desig de canvi, és que aposta pel diàleg i el consens. Per això jo mateix com a alcalde i des del grup municipal Compromís volem treballar conjuntament amb València en Comú i amb el Partit Socialista per a materialitzar el nou govern municipal, per a formar des de la pluralitat un veritable equip cohesionat. Eixe esperit de canvi és fruit d'un treball previ en què també cal nomenar la tasca realitzada per Esquerra Unida, a pesar de que no haja obtingut representació en este nou mandat. Però en este moment també té altres elements. Malgrat les diferències polítiques que ens separen, hi ha alguna formació política més que ha expressat la seva aposta per la transparència, la lluita contra la corrupció o la participació ciutadana. Encara que no estiguen en el govern, volem treballar amb els seus regidors i regidores per aconseguir aquests objectius bàsics per a la nostra ciutat. Esperem i desitgem també assolir acords amb tots els grups municipals en aquesta línia. Des de la responsabilitat que avui assumisc, vull destacar la transparència com a eix vertebral de la meva acció de govern. La ciutadania ha de saber què estem fent com a govern i a què s'estan dedicant els recursos de totes i tots els valencians. Per això vull un ajuntament amb les parets de vidre. És el dret de la ciutadania i ha de ser el deure del governant. I a més, és la millor vacuna contra qualsevol tentació de malbaratament o corrupció. De fet, la corrupció ha sigut i és una de les principals preocupacions dels veïns i veïnes d'esta ciutat. Per això tenim el compromís d'intentar que es retornen els diners que mai haurien d'haver eixit de la Caixa Comuna i habilitarem els mecanismes necessaris per a previndre qualsevol mala pràctica en aquest sentit. Fins ara ho havíem proposat sense èxit des de l'oposició en aquest ple precisament. Ara ho posarem en marxa des del govern. El segon eix que hi haurà a aquesta alcaldia serà la participació ciutadana. Una democràcia avançada no es pot permetre restringir la participació a votar cada 4 anys. Els veïns i veïnes d'esta ciutat mereixen ser escoltats sempre i que la seva opinió siga tinguda en compte, sobretot en aquells assumptes d'especial rellevància. El temps de l'autoritarisme passa a la història i el substituïm per una nova etapa en la qual les decisions compartides formen part de la normalitat quotidiana. Com ho farem? Posant en funcionament totes aquelles instàncies que fins ara havien estat oblidades, com el Consell Municipal de Medi Ambient, l'Agència Municipal de la Bici, posant en funcionament de manera real
el Consell Social de València, així com els consells sectorials, apostant pels pressupostos participatius i consultes ciutadanes i també potenciant i omplint de contingut les juntes de districte amb més competències i una nova distribució territorial. Vull que els barris i els pobles d'esta ciutat no només tinguin opinió, sinó que sobretot que la seva veu es tinga en compte. Entendreu ara el poc entusiasme amb què he rebut la que reconeixem com vara de mando. Com a alcalde no em val ni la vara ni el mando. Per això i davant de vostès, de tota la ciutadania, li encomane al senyor secretari del ple que la guarde on crega, perquè no és un símbol que represente la meua forma de governar. Preferís, en qualsevol cas, el diàleg amb els meus veïns i veïnes. València és una ciutat plena de vida i bona mostra d'això l'ampli moviment associatiu en qualsevol àmbit, veïnal, cultural, social, esportiu, festiu, etc. Em compromet a treballar des de l'Ajuntament colze a colze amb totes aquestes entitats per a potenciar la important tasca que fan i, sobretot, em compromet a fer-ho respectant les diferents maneres de pensar i d'entendre la ciutat, perquè la capacitat crítica és la que ens fa créixer, s'ha de valorar i potenciar. València és una ciutat que ha d'albergar oportunitats. Per això serà prioritari per les vora de 70.000 persones que es troben sense treball. I encara que l'Ajuntament tinga uns recursos molt limitats per a la creació d'ocupació, posarem tots els esforços en aquesta direcció. Hi ha camins per on podem avançar impulsant la rehabilitació de vivendes, amb la recerca de fons europeus, amb polítiques agràries que dinamitzen l'horta i el sector agroalimentari, ajudant els models cooperatius, implementant polítiques turístiques que potencien la nostra cultura, el comerç, el nostre patrimoni històric, artístic, festiu i mediambiental. Fomentarem la creació d'ocupació amb una aposta decidida pel comerç de proximitat, evitant una competència desleal amb la llibertat d'horaris i la sobresaturació de grans superfícies comercials. I no abandonarem la investigació, el desenvolupament i la innovació, aprofitant i enllaçant sinergies amb unes universitats punteres com les que contem en esta ciutat. La investigació és la clau del nostre futur com a societat i només amb ella podem fer realitat un desenvolupament sostenible. I al mateix temps que ajudem a la creació d'ocupació, este Ajuntament ha de fer front a la situació d'emergència social que patim. Vora d'una de cada tres persones que viuen a València es troben en el llindar de la pobresa. Per això cal un pla de xoc que garantisca els drets bàsics de totes les persones. I parle de drets amb tota la dignitat que eixa paraula conté, perquè no volem ni podem condemnar les persones a viure d'almoines i de caritat. El subministrament elèctric, d'aigua o de gas, el dret a una vivenda digna, cobrir les necessitats dels menors, no haver de dormir irremediablement en el carrer. Eixos també han de ser els camins d'una societat més digna en el seu conjunt. Malauradament, les diferències socials entre els habitants d'esta ciutat massa vegades s'han traslladat als propis barris on viuen. El nou equip de govern ho serà de tots els barris i els pobles de València. Tots ells mereixen un nivell òptim de neteja, unes infraestructures esportives i d'oci adequades, unes dotacions de parcs i jardins públics que li facin la vida més amable i uns servicis d'atenció ciutadana que facin igual bo viure al centre o a la perifèria. València és una ciutat amb uns barris i pobles amb identitat pròpia i això ens ha d'enorgullir. Eixa és una raó més per afirmar avui, solemnement, que respectarem el barri del Cabanyal i el Canyamelar
i la seva trama urbana. Ha sigut una de les zones més castigades les últimes dècades per la pressió especuladora i el menyspreu de l'administració local. I això no ha de tornar a passar. Igual com farem amb la resta dels barris de la ciutat, protegirem el seu patrimoni i el posarem en valor. Deixem enrere la destrucció i avancem cap a la rehabilitació i la convivència. No trobareu a Europa cap ciutat que integre un parc natural com el de l'Albufera i que permeta una transició natural tan arrelada a la seva història com representa l'Horta. La nostra Horta també és patrimoni i forma part de la nostra personalitat. Una mostra de la interacció entre la terra i l'ésser humà, amb institucions mil·lenàries com el Tribunal de les Aigües. Dignificarem l'esforç dels llauradors i les llauradores de l'Horta per a facilitar que siga possible viure del seu treball i per aconseguir-ho crearem una delegació d'agricultura i horta. Tenim massa exemples de com no s'han de fer les coses, amb els casos de la Fal, de la Punta o els últims intents d'urbanitzar hectàrees i hectàrees d'horta sense cap necessitat. Per les seues condicions geogràfiques, València és, de fet, una ciutat ideal per avançar decididament cap a una mobilitat sostenible. El seu tamany, clima i orografia el fan ideal per a caminar i passejar, per anar en bicicleta. Ampliarem l'espai en els carrers perquè la gent puga caminar amb normalitat. Millorarem les estructures d'anar en bici des del reconeixement als últims passos que s'han fet en esta direcció. Potenciarem el transport públic en autobús i també el metro mitjançant polítiques d'àmbit metropolità que ens permeten, entre altres coses, accedir al contracte programa amb el govern central com les altres grans ciutats espanyoles. Eixos recursos ens són necessaris, imprescindibles per a millorar els nostres autobusos i l'economia de la MT, per acabar les línies pendents de metro i millorar la seva seguretat, per a fer possible una targeta única que incloga qualsevol mitjà de transport que circule per la nostra ciutat. La nostra ciutat estima la festa del carrer. Les festes deia que les festes són una peça clau de la nostra cultura popular que cuidarem i impulsarem. Ajudarem a millorar la seva democràcia interna i contribuirem a resoldre els problemes que apareixen periòdicament amb el veïnat i els comerciants. En una ciutat festiva com la nostra, amb celebracions emblemàtiques com la del Corpus o la Setmana Santa Marinera, cal prestar una especial atenció a les falles per la seva gran transcendència i el moviment associatiu que representa, per ser, en definitiva, la festa major de la ciutat. Volem aconseguir que les falles siguin declarades Patrimoni de la Humanitat i per això tindrem en compte tots i cada un dels elements que engloben la festa fallera, sense oblidar la posada en marxa d'un veritable museu faller. Les falles són més que una festa, són participació i són integració, són cultura, emoció i sentiment col·lectiu. I per això s'ha de tindre en compte els amants de la festa des del respecte a aquells que no participen en ella. València, en definitiva, és una ciutat amb un gran potencial cultural, moltes vegades desaprofitat i quasi sempre poc estimulat. Molts dels músics de totes les orquestes i bandes espanyoles són valencians, així com un gran nombre d'ensenyants de música. Comptem amb la més important mostra de teatre amateur de tot l'estat lligada a les falles i som pioners en l'àmbit de la creació artística. Com és possible que en una ciutat plena de contenidors culturals no hagi donat fins ara cabuda als seus creadors? Omplim-los de teatre, de dansa, de música. Fem que les nostres places i carrers siguin símbols de cultura. Acostem la literatura i les arts plàstiques a la ciutadania. Fem de la cultura una experiència vivencial
per a qualsevol persona que visca, treballe o visite la ciutat. València és una ciutat moderna, activa i atractiva, amb una identitat i una llengua pròpia, que no ha de ser contemplada com una peça de museu, sinó que ha de ser potenciada per a fer entendre la nostra pròpia visió del món. Per això, des de l'Ajuntament, diem sí al valencià. Tenim la sort, la gran sort, de viure en una societat plural. Des del nou govern municipal estimem la diversitat. La diversitat per expressar-se en diferents llengües, perquè amb voluntat de comunicació tot es pot. La diversitat per a conviure des del respecte en una mixtura de cultures que ens enriquisca. La diversitat per a demostrar en llibertat l'amor que poden sentir un home i una dona i també dos dones o dos homes. Des d'aquest Ajuntament farem valdre la dignitat de qualsevol persona, siga quin siga el seu color de pell o la seva procedència, i en un dia com avui, en què a tot arreu de l'Estat es fan actes pels drets de les persones recloses en els centres d'internament d'estrangers, vull fer-ne una menció expressa. Finalment, vull dirigir-me als treballadors i treballadores d'aquest Ajuntament. El vostre treball és imprescindible per a la ciutat i, per suposat, per a dur endavant les tasques que hem d'emprendre a partir d'aquest moment. Necessitem persones qualificades, professionals, motivades i lliures. Vos expresse el meu respecte i vos demane la vostra implicació, la vostra voluntat i il·lusió per a realitzar una tasca ben feta. Una societat avançada no es pot concebre sense uns treballadors i treballadores públics prestigiats, valorats, estables i qualificats. Compte amb vosaltres per al treball quotidià. Compte amb les vostres propostes i iniciatives per a que cada dia millorem la forma de treballar i les fem més eficaces i més transparents per a tota la ciutadania. Després de 24 anys d'una certa forma de governar, avui comença una nova època per a València i per a este Ajuntament. Vos convide a totes i a tots a participar en este canvi. Moltes gràcies.